Benvolguts vilatans de Palafrugell. Se'ns presenta un 2010 farcit de reptes. Tenim molta feina per fer. Molts desafiaments socials derivats de la situació econòmica. Toca treballar bé, toca treballar amb coherència, amb sentit comú, amb lideratge polític, però també amb la implicació de tota la societat de Palafrugell. Avui el nostre poble ja és un poble 2.0, amb un ajuntament que treballa per fer les noves tecnologies accessibles a tothom, que col·labora amb els emprenedors i que vetlla per tenir un turisme i un comerç de qualitat i sostenible. Un ajuntament que fa d'intermediador entre els seus ciutadans que es troben en situació d'atur i les empreses, que els ofereix formació com a ciutat educadora que és. Palafrugell és un poble que cuida la seva gent gran i que disposa des de fa poques setmanes del millor geriàtric de les comarques gironines. El 2009 no ha estat un any fàcil, però cal encarar amb optimisme el futur. En aquestes dates ens ha d'acompanyar l'optimisme. Deixar el pessimisme enrere i encarar el futur amb la família, els amics, tots els que ens apreciem. És el moment de l'ambició col·lectiva, el moment de creure'ns al nostre poble, de sentir-nos-en orgullosos i de dir amb el cap ben alt: jo sóc de Palafrugell. En nom del consistori i del meu propi, us vull desitjar unes molt bones festes i un millor i pròsper 2010, farcit de solidaritat, de pau i de llibertat.